Hola, molt bones, companyes. Anem a veure el procés aquest per crear un calendari. Si veieu aquí en pantalla hi ha el meu calendari. Apareixen molts colors perquè hi ha, d'una banda, mireu aquí, el meu calendari, el meu propi, el que jo genero els meus esdeveniments, puc posar el que vulgui i no ho veu ningú més, a no ser que el tingui compartit amb algú, però en principi no. Tinc aquí el calendari de Moncayo, el de Mulhacén, el de Teide i el de tercer d'ESO. Ara el tinc desactivat, el podria activar o desactivar, tant se val. Sí? El de quart d'ESO, el de Cliquedu. I després tinc també cada calendari d'aquests és d'una de les matèries del Classroom. Cada Classroom em genera un calendari, de manera que aquí, per exemple, si miro tecnologia tercer d'ESO, com que tinc posat que abans a les 2 al migdia entreguin aquest plànol de l'estructura i és una tasca que acaba a una hora determinada, doncs es marca aquí. Molt bé. Aquí hi ha coses de tutoria, com veieu, no? Aquesta és la tutoria de l'Anna, que com que té el Classroom compartit amb mi, doncs a mi també em surt. Imagineu-vos que jo digués, ostres, no vull veure les coses de la tutoria de l'Anna. Doncs vinc aquí, tutoria veleta, desactivo aquest calendari i em desapareix això. Aquí, això és una altra cosa, puc desactivar la meva tutoria també, si volgués, Molt bé, ara anem a veure com ho fem per crear un esdeveniment. Posem per cas que el dimecres a les 9 vull fer classe amb el grup Mulhacén. Doncs mira, tan fàcil com fer clic aquí a les 9 i poso, per exemple, Meet castellà, sí? I no cal posar, no cal que posi Mulhacén ni cal que posi res, perquè ara veureu que és molt lògic de quina classe és. Li dic que afegeixo una videoconferència del Meet, molt bé, ja la tinc creada, per tant, qui faci clic en aquest enllaç podrà unir-se al Meet que he creat, però ara ve el més important, i és aquí. Si jo només ho guardo, és veritat que jo podria agafar aquí i afegir convidats i afegir totes les persones que jo volgués que veiessin aquest esdeveniment. Però totes aquestes persones rebrien un correu meu dient Felip et convida a un esdeveniment, acceptes, sí, no, potser. Si això ho fem setmana rere setmana i classe rere classe, és un rotllo perquè apareixen un munt de correus i a més els alumnes es malacostumen a buscar en el correu l'enllaç d'aquell Meet en concret. I clar, evidentment, tenen tants convocats en el correu que no ho troben. Llavors és quan diuen, es que no puedo entrar, no me deja. Clar que no te deja, és que no estàs confundido. Llavors, no m'interessa afegir convidats, ja ho hem fet. Ja estan tots els profes i tots els alumnes de la classe convidats automàticament a quin calendari? En el meu no. Selecciono aquí i de tots els calendaris que tinc, selecciono el que vull. Vull posar-ho en el calendari de Mulhacén. Doncs clico clic aquí. Molt bé. Fixeu-vos que ja m'apareix en color verd. Jo podria canviar el color del calendari si volgués, però per què és verd aquest Mulhacén d'aquí? Doncs perquè al calendari de Mulhacén, tots els esdeveniments de Mulhacén es mostren en verd. Per això deia que aquí, si no vull, no cal que posi Mulhacén, perquè ja ho veuré, aquí l'esdeveniment en color verd, que és el color del calendari Mulhacén. Molt bé. Fixeu-vos, he agafat, he clicat que vull que sigui amb reunió Meet, aquí en el blau, i sobretot he marcat això. En el moment que jo marco que és el calendari Mulhacén, automàticament guardo i aquest esdeveniment el pot veure tot el professorat de l'ESO i tots els alumnes de Mulhacén. Algú dirà, com ho saps? Bé, aquí no caldria anar-hi, però si jo clico a les configuracions aquestes i dic configuració i compartició, aquí tinc el nom del calendari, baixo una miqueta més i veig que estan tot l'alumnat que pot veure la informació i el professorat que pot fer canvis en els esdeveniments. El professorat i l'alumnat, d'acord? Si tiro enrere, veieu, aquí el tenim. Que ara què faig? Ara el borro, perquè jo no soc el profe de castellà d'aquest grup, esborro l'esdeveniment i no passa res. Ningú s'ha enterat ni de què l'he creat ni de què l'he esborrat. Ningú ha rebut cap correu i això és molt pràctic. Adéu.